Hola. Hola, em sents? Sí. Vale. I tu a mi també? Sí, perfecte. Vale. Bueno, què tal? Com estàs? Bé, ara bé, ara millor. En casa i... Perquè... Sí, estic en casa, però me'n vaig avui, me'n vaig estar després a Barcelona. La primera pregunta és, com a seguidora del programa, t'esperaves que fora així des de dins? Tot el que és la producció i demés? Ja. Com a seguidora del programa, en realitat, les expectatives que tens és que el tanquen a dins, iau. Però va molt més d'enllà, és que és una passada. No sé, no tenia ningú, sabia que seria molt guai, la Catalunya és molt més gran del que jo m'imaginava, per exemple, molt, molt més gran. I tenim atenció constant. O sigui, tenim gent treballant per a nosaltres les 24 hores del dia. En recepció sempre veieu a dos, però és que per la nit hi ha una altra persona que està pendent de nosaltres sempre. Necessita, o sigui, és que estan superpèrs de nosaltres. No ens deixen soles per res. És una passada com ens cuiden. I realment de redacció i producció no sabem res, que tinguin prohibit tindre contacte amb aquestes persones. Però l'últim dia, quan te'n vas, t'obren les portes de la seva casa, que és la planta de baix, i t'ho mostres tot i és molt guai, i és gegant. Has aconseguit que, a més dels teus companys, milers de persones vegin en normalitat la nostra llengua, l'ús del valencià. Inclús que algú vulgui aprendre'l. Com ho valores? És que és això, a part dels meus companys, moltíssima gent, inclús de Latinoamèrica, s'estan interessant pel valencià, perquè clar, ara, pues, per exemple, Flavio ahir anava per la calle dient plou, pau, però per lo que plou, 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 plou. Plou poc, però per lo poc que plou, plou, plou. I la gent, i este? I entonces s'interessen, o jo estava tot el dia parlant, bé, a mi me s'escapaven unes espardenyades de por, però és que jo quan és valencià em penso, hem de pedir-hi, és que se'ns té que parar. El tema de les paelles. Jo estic molt orgullosa perquè moltíssima gent m'està preguntant coses o intenta parlar amb mi en valencià directament, encara que no sàpiga, que sigui de, què sé, Albacete. I de l'acadèmia també intentem parlar amb mi en valencià i em preguntaven un munt de coses. També jo he sigut molt picopala, perquè, per exemple, amb els professors jo parlo en català, hasta que bien. Bien. És que res per a que no tinguin que tirar ahí el becari amb els subtítols les dues hores que dura la classe. I és una forma de normalitzar la nostra llengua molt, molt bèstia a nivell de xarxes socials i a nivell de televisió, que és una cosa que es veu molt poc en televisió espanyola i realment és la televisió de tot i tot. Les polèmiques que hi ha hagut en temes de LGTB i feminismes, les heu debatut o reflexionat dins o no sigueu conscients fins a l'eixida? El tema, quan va vindre Ana Pacheco, que fora va haver, o sea, una polèmica que flipa. Nosaltres vam veure la classe com a algo superpositiu, superproductiu, algo que ens va ajudar moltíssim. Ens va deixar el seu llibre, que el tinc jo sigui en casa, o sea, és brutal. És que ens va anar superbé poder parlar d'aixes coses. Jo vaig comentar que hi havia un grup al Baix Valencià que es deia Pupiles, que estava tot format per dones, i que lluitàvem per això, tots supercontents. Totes les polèmics que han hagut les hem debatut, totes. I crec que és supernecessari. I tots estem d'acord en quins són els drets, en que no crec que hi hagi ningú homofòbic, ni racisme, ni... No, dins de la casa no ha hagut mai. Han hagut comentaris que no eren necessaris, però com els tenim tots. El que passa que aquí les 24 hores t'estan jutjant. Però tot, en qualsevol moment hi ha algun comentari que no vols dir, però o intentes dir-ho d'una manera o d'una altra, i clar, les milers de persones que el veuen, una ho malinterpreta, i ja està. Clar, que al final és això que dius, no? Que estan gravant 24 hores i tots som humans, i al final pots tindre ahí un desliz. Un desliz, una paraula que digues, que tots tenim... Jo, que soc dona, tinc comportaments masclistes, i els detecte i intento corregir-los, doncs els homes, evidentment, també els tenim. L'important és això, detectar-los, corregir-los i avant. Però en Operación Triunfo no
pots, no per tu, sinó pels demés, no pots tindre un comentari masclista. Al final... No pots permetir-te aquest luxe. I això també crea una pressió brutal. Ara, a tornar. Perquè nosaltres al principi no sabíem la repercussió que teníem. No teníem ni idea de res. Quina va ser la teua sensació o reacció en obrir les, de nou les xarxes socials i veure milers de missatges i centenars de milers de seguidors? Pues, mira, me'n recorde que estàvem tornant a Sants i jo dic, va, vaig a obrir Instagram. El meu, el de Operación Triunfo, no. I ja vaig veure que en el meu tenia més de 50.000 seguidors. Què és? En el meu personal, que el tenia privat. I, bo, no, bueno, no sé. I dic, des del meu, vaig entrar al de Samantha Operación Triunfo, i quan vaig veure que tenia 300.000 seguidors, va ser com... Això com es gestiona? O sigui, no pots contestar a totes les persones que t'envien missatges. És físicament impossible, perquè ja no faries altra cosa en tot el dia. O sigui, estaries tot el dia contestant. Em va aparèixer i a Twitter, que jo soc... És que m'encanta Twitter. O sigui, jo... M'he Twitter per damunt de tot. Per damunt de ninguna red social. M'encanta Twitter i jo Twitter a muerte. I ja vaig veure que Twitter... pues m'estimava un munt també, perquè jo feia tonterietes. Soc un poc payaseta, ja ho sabeu. I és que al principi ho duia bé. Els tres primers dies, de breu. A partir del quart vaig començar a tindre un poc d'ansietat. Una, que estàvem en confinament, tota la pressió, totes les notícies falses, perquè eren falses, que eixien. Qualsevol post que posava fent notícia, però jo... tots els musculants, però quan hi ha gent que s'ho va prendre millor i la veritat és que al principi no va ser fàcil. Però ara, pues, bueno, un poc millor. És com que s'ha de aprendre a gestionar tot això. I et ve de colp, no? I al final... És una no, és que jo me'n vaig eixir en 11.000 seguidors i eixés a 2 mesos, en 300.000. Ala, que ni veus la progressió ni res. És com... Hola? Com... Ara què? Sé que és ara, que no serà sempre. Que l'espuma vos baixarà. Fa goig que la gent valenciana em parli valencià i em diga «Yeah, que guai, una xica de la terreta!» Pues, sí. Pues a mi això és una il·lusió, perquè jo soc molt valenciana, què voleu? Ja ho sabeu, saps? Jo què sé. Gent que ja em seguia des de Cactus, que em fa molta il·lusió, això, saps? Clar. Què tal treballar en Carlos Sadness? I si continuaries comptant amb ell a la producció, o si, per al contrari, vols seguir noves sonoritats i demés? Pues treballar en Carlos Sadness ha sigut fantàstic. O sigui, era el productor, amic, és que de 10. De 10. Hem estat tota la quarantena parlant, traguent noves cançons, ajudant-me en tot. Vaig parlar amb ell estos dies, he parlat amb ell, diguem-me que si necessite algo que li ho diga, que ell està per ajudar-me al 100%. No com a productor i jo tio donant-li faena, no? Ja com a col·lega que vol ajudar a altra col·lega, saps? És que ha sigut de 10. M'encantaria poder treballar en ell, però crec que encara no tinc idea de lo que serà de mi. Si jo estic en una discogràfica, Carlos Sánchez sé que està en Sony. Jo estic en una altra. Crec que no serà possible, m'encantaria, però és que no tinc ni idea. O sigui, ojalà pugui treballar en ell, perquè em va encantar com, o sigui, va traure una cançó que m'encantava, no m'ho esperava mai, de Sin Más, que l'havia molt tranquil·la. I així que no ho sé. Jo el que vull és tirar per, pues, per lo que mola, que és l'estil més comercial, més pop, de... Pues rotllo Sin Más, incluïdes balades... Lo que a mi, perquè és el que em mola. Mola molt, ja encabrona de mi. Ja vam intentar gravar un poc de pop, perquè era el que a mi m'agrada. I a nivell de... Em referia més a nivell de lletres. O sigui, vas a centrar-te més en tema de relacions personals, amor... Ah! O... Sí, perquè hi havia una pregunta... que tot. Perquè hi ha una pregunta molt interessant dels fans, de si anaves a parlar en les teues lletres de l'apoderament femení, de les dones i demés. Clar. Jo crec que entra tot. És que també, realment,
No sé si totes les cançons que publiqui seran composades al 100% per mi. Perquè a mi també m'encanta rebre ajuda, rebre un mogolló d'informació dels altres, tindre inputs, mogolló de feedback, que jo puga, saps? Construir cançons entre moltíssima gent, a mi m'encanta. I així que jo vull fer cançons feministes, fer cançons de desamor, fer cançons de... que siga, saps? És que no ho sé. M'encantaria, sí. I com ha sigut la primera aproximació en les grans discogràfiques? Una pregunta molt, molt recurrent. Pues la, és que ha sigut superfamiliar, l'aproximació a una multi. És superfamiliar. No sé, com si... Com la primera volta que vam anar a l'Atomic Studio. Donen informació, la proposta te la dicen en... s'obrin un mogolló de preguntes, es nota que t'han seguit durant tot el programa, el que coneixen el teu recorregut, el que coneixen la teva música, és molt, molt proper, eh? No estàs parlant en... És, no sé, no són... Són persones senzilles, treballadores. No sé, em vaig sentir com a casa. Et donen confiança, llavors. Sí, moltíssima confiança. I carta blanca, que preguntes el que vulguis, que contestes el que vulguis, que no... Saps? No sé, em va agradar molt, molt a gust. Finalment, ja tens el contracte amb Universal, o encara no es pot dir, o... Com està el tema? No, jo no tinc ningú... Ells em volen, o sigui, em volen. Sí, bueno, ells volen treballar amb mi, evidentment jo amb ells també. Però està la proposta, ara quan s'acaba el programa, una altra reunió i jo ja obric, tanque. Clar. Ja, és que ja, jo encara no he firmat res, tinc la proposta. I amb música global també. I a veure què passa. Bueno, un poc al fil d'aquesta pregunta, també havia pensat de preguntar de si et anava a preocupar-te aquesta independència o llibertat a l'hora de fer les coses o de ser tu al signar en alguna multinacional. És que és això, jo per ara no tinc cap preocupació en que no em donen la llibertat que jo vulgui, perquè ells enseguida, o sigui, el primer que m'han dit és porta'm totes les cançons que vulguis fer, les elegim, si necessites ajuda d'altres compositors te la donem, que no tinga cap problema en res. Que jo puc proposar el que vulga i que... És que també encara no tinc productor. Clar. Vull que me n'oferiran o potser el diari, és que no tinc ni idea, perquè jo estic perdudíssim. Jo acabo d'eixir de l'ou i encara tinc jo el cap en l'acadèmia, saps? Clar. Sí, realment és molt prompte, no? Per a totes aquestes coses. Sí. I la pregunta també, te n'aniràs a Madrid, a Barcelona o... Quedes al poble, a València... Quina idea tens? No, jo m'aniré a Madrid a viure. El que no sé si és estiu, en setembre... Depèn de la feina que tinga, perquè si tinc que anar i tornar... Si el meu productor, per exemple, està a Madrid i tinc que passar-me l'estiu gravant, pues segurament pues, em queda a Madrid. Tinc moltes coses que fer, jo tinc que anar a la resistència, que els meus fans ho volen, tinc que estar a Madrid. Sí, no? Jo lo de la resistència també ho veig totalment. Estaria guai, eh? Ojalá. Molt, molt. A veure si fa cas el Broncan i el community manager així que tenen. I fan cas. Val. A veurem. I val, després de saber un poc que la intenció és esta, igual esta pregunta és un poc més complicada, però valores valencianitzar el teu equip de treball? En plan... músics de la gira, management, el tema de producció de vídeos... Home! Si jo faig una gira, i jo encara no sé què serà de mi, clar, si jo faig una gira i jo tinc la possibilitat de triar els meus músics, incluïts ballarins, mira, no monto una banda de música perquè n'hi ha massa béns, però jo espero que siguem tots valencians i jo els puc triar... I com serà la relació amb Cactus? Abandones la formació? N'hi haurà futures col·laboracions? Bueno, jo realment la formació la vaig abandonar
quan vaig entrar a Drumfo ja us ho vaig dir, que jo me n'anava. Que... Em pesa en l'ànima quan va... O sigui, no ho sabeu, el que em dol. Però realment jo vaig apostar pel meu projecte en solitari dins de Operación Triunfo. Que sé que pues, t'obri algunes portes que ha tres. I sí, la meva relació amb Cactus era... O sigui, vaig estar en ells fa dos dies. Era fantàstica, som superbons amics, tenim una relació de 10. Ells em recolzen el que no està escrit. Però jo realment sí, abandoné la formació de Cactus i no em tanqué a fer cap col·laboració, que serà molt estrany perquè tenim dos junts i ara una col·laboració. Però no, ojalà em deixin fer alguna col·laboració més algun dia o inclús anar a algun concert, a cantar, fusta. La cançó preferida del món. Era preciós. Clar. I anava un poc en la següent pregunta en aquesta direcció. Tens pensat fer cançons en valencià? També és una pregunta molt, molt recurrent en el disc. Sí, sí, clar. Jo vull gravar alguna cançó en valencià, una, dos, com Miki. Clar. És que ja es pot fer tot i la gent ho accepta ja, ja no hi ha tanta catalanofòbia. Hi ha gent que la té, però no, o sigui, això ja no existeix, ja no està de moda, això no s'estila. La gent accepta moltíssim l'ús d'altres llengües. I ara. Jo crec que a poc a poc... Jo sí. I que s'està obrint, no? En vosaltres... Clar. Miki està fent molt, també. També en Ràdio Televisió Espanyola n'hi ha alguna cosa que estan fent bilingüe, la sèrie drama, esta. Que crec que vos van posar. Sí. La Mambore Sancera, si va vindre ella, Elisabeth. Va venir a representar-me, que tot el món em diu que em pareix com a ella. Sí, ho van dir, també. Sí, ho he fet gent. Sí, que guai. Ens agrada molt a tots. A veure si almenys els mitjans de comunicació van cap a això, diré. Sí, seria molt. I res, l'escena musical valenciana, el que us nombraves, de Cactus, de Pupiles, de La Fúmiga, de tot el món, t'ha donat moltíssim, moltíssim suport. Molta gent del teu poble també, no? Del País Valencià en general. Estàs agraïda? Estàs contenta? Estic molt agraïda a tots els valencians i valencianes perquè ha sigut brutal. O sigui, i ja el panorama este que tenim muntat, és que està molt guai. La indústria de la música en valencià m'ha recolzat moltíssim. Vaig eixir, vaig parlar amb Artur, el de La Fúmiga, m'ha enviat un missatge que no volia agobiar-me, perquè, clar, jo dic, no m'agobieu, és que vosaltres no m'agobieu. En Mar de Sousa també vaig parlar, he parlat amb Pablo, el de la Raïf, Pancho també, tinc contacte via Twitter. Tot el món em recolza moltíssim i jo estic devanidíssima. Perquè també, allí dins, doncs, jo tampoc he deixat de ser jo. La gent que em coneix sap massa com soc i es ria en mi perquè dia, és que és ella. Feia xerraetes en valencià. Això és preciós. Estic molt devanida, molt agraïda i molt orgullosa. Moltes gràcies per seguir-nos ahí part del teu temps. I res, estem en contacte i molta sort. Gràcies. Vinga, Samantha, adéu. Adéu, boniquets.